Un any més s'han celebrat dues de les fires més conegudes de les nostres comarques. La Fira de Tàrrega, des de fa anys, és una cita obligada per milers de joves que gaudeixen d'un llarg cap de setmana cultural. A la ciutat van gaudir de molts espectacles teatrals gratuïts al carrer i d'altres en recintes tancats on amb el carnet jove el descompte estava assegurat. Dotze escenaris han acollit prop d'un centenar de concerts en el Mercat de Música Viva de Vic, on a banda dels concerts gratuïts al carrer, a escenaris com l'Atlàntida, el recinte Firal al Sucre o el Jazz Cava també hi havia descomptes. L'any vinent, agafa el carnet jove i aprofita't dels seus avantatges. T'hi esperem!